Soc Joan Maria Sala, enginyer industrial. Fa 5 anys vaig fer un canvi radical a la meva vida i vaig deixar la meva feina en el món industrial per buscar recursos i possibilitats de treball per joves afectats per patologia dual. És un problema que l'hem viscut a casa i llavors s'entén per patologia dual quan en una mateixa persona hi ha un consum de substàncies tòxiques associat a un trastorn mental. Per desgràcia, és una problemàtica que cada vegada va més i s'ha de buscar solucions per a aquests nanos per poder-se incorporar al món laboral. Per això, fa 3 anys, vam crear l'empresa Portal Berguedà per donar formació laboral i feina a aquests joves i preparar-los per incorporar-se a l'empresa ordinària. Sí, el procés d'elaboració, nosaltres al dematí, a primera hora del dematí, a les 7, 7 i mitja, ens porten la llet recient munyida i ja l'elaborem directament. El procés consisteix primer a fer un procés de pasteurització que representa escalfar la llet fins a uns 80-85 graus, mantenir-la durant uns 20-25 minuts a aquesta temperatura per matar tots els gèrmens, fer la pasteurització que es diu de la llet i després refredar-la fins a uns 45 graus, que és quan s'afegeixen els ferments, que és el que provocarà el iogurt. En aquests moments que està a 45 graus amb els ferments inoculats és quan es comença a envasar, ja en la mateixa màquina d'envasat ja es va fent el procés també d'incorporar marmelada, els iogurts que porten marmelada, i un cop envasat es passen al fermentador, que és una càmera calenta que manté els iogurts durant 4 hores i mitja a aquesta temperatura fins que ha fermentat i s'ha produït el iogurt. Quan el pH és l'adequat, es treu de la càmera calenta i es passen a la càmera freda, on es mantenen entre 2 i 5 graus i ja a partir del dia següent ja es poden consumir els iogurts. Actualment, com hem dit, estem fent iogurts, fem un producte de qualitat, ens dediquem al segment de mercat gourmet, premium, tant en hostaleria com en botigues, i nosaltres, el nostre objectiu a llarg plaç no és fer una gran fàbrica de iogurts, sinó a partir d'aquí que se'ns conegui la marca Delícies del Berguedà, que és una marca genèrica que ens pot servir per qualsevol tipus de producte i amb el temps fer agricultura ecològica, alguna de ramaderia ecològica, tenir també restauració, algun restaurant, perquè ens interessa tenir feines molt diferents, perquè tenim nanos molt diferents i poder abarcar tot tipus de feines que siguin adequades per a aquests nanos i també tenir una residència pels casos d'aquests nanos més crònics que necessiten un lloc per viure, el que en diem fer un centre de vida, on puguin viure i treballar.